Som al capdamunt del Turó de la Rovira, en els famosos búnquers on els turistes venen a emborratxar-se. Els veïns estan en lluita amb l'Ajuntament per una intervenció que ha fet l'Ajuntament en tot el parc del Turó, dels 3 turons de fet, que és una intervenció que es va fer sense el consens dels veïns, sense parlar amb les associacions. Aquesta és una tendència que estem veient arreu de la ciutat i que és una intervenció que ningú entén exactament què persegueix. Per una banda hi ha un procés d'asfaltat, de formigonat dels accessos al parc, un parc que és un dels tresors de Barcelona, un dels pocs espais verds grans que hi ha a prop de barri, a prop de vida, que els veïns fan servir. L'argument que fa servir l'Ajuntament per formigonar aquests accessos és que hi ha restes d'amiant. D'on venen aquestes restes d'amiant, que són profundament tòxiques per la salut? Venen de l'enderrocament de les barraques que hi havia en aquest turó des de la gran migració del sud d'Espanya fins a Catalunya, fins a l'any 90, és a dir, fins a les Olimpíades, que el govern de Maragall aleshores va fer enderrocar totes les barraques. Aquestes barraques, els sostres eren d'amiant o el material era amiant, això es va deixar tirat sobre el turó, de passar-hi moltes vegades s'ha esmicolat, amb les pluges s'ha filtrat i tenim la muntanya infectada d'amiant i s'ha de fer una intervenció. Tot el parc és ple d'aquestes piles de terra que veieu aquí, que són el resultat de remoure la terra per fer aquesta formigonada dels accessos al parc, en teoria per solucionar el problema de l'amiant que hi ha a la muntanya. L'Ajuntament ha demanat al constructor que retiri immediatament això perquè els veïns veuen que és un escàndol i en canvi els constructors i els treballadors comencen a veure que això s'està fent sense cap mesura de seguretat, sense cap certificació, no hi ha un paper de l'Ajuntament que digui com s'ha de fer aquesta obra, on s'ha de portar aquest amiant, quina empresa ha de fer-se càrrec de la part tòxica, i passes per aquí davant, remous una mica, això és amiant. Això que veieu aquí davant és la fase nova d'execució d'aquesta obra sobre els accessos. Com veieu, bàsicament el que fan és crear una vorera molt ampla a l'accés al parc, que no soluciona el problema de l'amiant perquè estan removent les terres, com veieu, a banda i banda, i aquí, com que els veïns s'han queixat de la quantitat de formigó que estan posant al parc i volen posar sauló. Mira, estem aquí en el tram fronterer entre el que és la primera fase, pavimentada, amb asfalt formigonera, i la que se suposa que anirà al sauló, que encara no l'hem vist, però que per la seva preparació implica també formigonera, voreres de ciment, i de fet tot això determina la canalització de l'aigua, que determina de fet que sobrevisquin o no les plantes, perquè desgraciadament és un parc que tampoc rep tanta aigua a l'any. Això no soluciona el problema de l'amiant, això agredeix el parc en lloc de millorar-lo i mantenir-lo, que és el que s'hauria de fer aquí, convertir això en un tresor de la ciutat, i el que fa és, enlletgir-lo i convertir-lo en una solució que necessàriament serà provisional i que en el proper mandat algú haurà d'arreglar. Com sempre, una patada, un cop de peu endavant als problemes, a solucions de propaganda sense cap resultat real ni pel veïnat, ni per la ciutat, ni pel verd. És una intervenció fàcil? No. És una intervenció barata? No. Però és una intervenció necessària per la salut i que ara mateix els únics accessos que s'estan construint són per tal que el turisme continuï venint aquí de nit a fer les seves borratxeres, a generar externalitats en el barri i a no produir cap benefici tangible. Aquí hi ha d'haver una intervenció una mica més sensible amb el tresor que és aquest parc, a convertir-lo en un dels grans pulmons de la ciutat, en un lloc on valgui la pena venir i no ocultar sota l'estora de formigó un problema de contaminació que arrosseguem des dels anys 90. Davant de què estem? Davant de negligència, davant d'incapacitat, davant de la voluntat de sempre de creure que l'Ajuntament sap millor que els veïns el que està passant i produint un nyap en una de les zones de la ciutat que haurien de ser tractades com un tresor, que és el que és. Gràcies.